Benvinguts, benvingut, benvinguda a aquest espai de mediació. Us volem felicitar per haver triat aquesta opció. El que farem serà escoltar un i l'altre. Així comença un mediador una sessió amb l'objectiu de resoldre un conflicte. El seu paper es basa en afavorir el diàleg i l'acord per trobar la solució més adequada per a les dues parts enfrontades. És una metodologia que respecta la justícia tradicional, estalvia temps i desgast emocional i es pot aplicar a tots els àmbits de la vida, excepte la violència de gènere. En la cultura que tenim estem acostumats a que als altres ens han de resoldre les coses. El que la gent fa primer és escridaçar-se, insultar-se i dir, doncs, pues, ja ho arreglarem al jutjat. És una mica això, retornar a les persones la seva capacitat d'en els seus recursos que els té, perquè, de fet, que el dia a dia va resolent coses, resoldre també això altre que li sembla que no pot i ajudar-lo a fer-ho. Saber quins són els seus interessos, les seves necessitats i trobar una solució que no sigui ni la d'un ni la de l'altre, sinó una tercera solució creativa que doni resposta a les necessitats de cadascú. Amb motiu del Dia Europeu de la Mediació, el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya ha obert les portes per donar a conèixer la figura del mediador i n'ha creat un punt d'informació gratuït. El col·legi tot just ha entregat les primeres acreditacions a psicòlegs experts en la resolució de conflictes i la mediació, però és una especialitat que va néixer fa 50 anys als Estats Units i que a Catalunya es treballa des de fa dues dècades van començar a constatar que hi havia molts temes de, de família que arribaven als jutjats, que judi es judicialitzaven i que eh, s'havia de protegir el benestar dels nens i els seus interessos. La mediació és sempre voluntària i flexible i s'ha demostrat que es tracta d'un sistema útil per a tot tipus de controvèrsies. L'Ajuntament de Barcelona, per exemple, té en marxa un programa d'ajudes per evitar desnonaments mitjançant la mediació. Durant el 2014 se'n van resoldre favorablement més de 600 casos.